Bon dia. Des d'Esquerra Unida lamentem que la política de joventut al poble de la Vall és inexistent en aquests moments, sobretot perquè tenim diverses raons per afirmar que això és així. Tenim el Consell Local de la Joventut, que està constituït però fa molts anys que no té cap tipus d'activitat i que està parat en aquests moments. Des d'Esquerra Unida lamentem la falta de voluntat de l'equip de govern del Partit Popular de la Vall per a reunir-se amb les associacions juvenils del poble i establir un diàleg amb totes elles. Això és necessari per a saber quines són les demandes, quines són les necessitats de les associacions dels joves del poble. El primer que pensem d'Esquerra Unida que s'ha de fer és fer aquesta sèrie de reunions, establir un diàleg i unes reunions per part de l'Ajuntament amb les associacions juvenils per a través de les seues demandes i a través de les seues necessitats establir la política de joventut que volem per al nostre poble. Des que se va tancar l'antiga Casa de la Joventut, que com tots vostès saben estava ubicada on estan ara els edificis de la policia local i també protecció civil, des que se va tancar aquesta Casa de la Joventut no hem tingut un altre local que siga un espai de lloc de referència i de trobada per als joves de la localitat. La veritat és que fa falta aquesta Casa de la Joventut, falten més espais de trobada per a joves, falten llocs de reunió i falten alternatives d'oci juvenil per a la gent que moltes vegades se critica que els joves només facin que botelló, però la veritat és que alternatives a aquest botelló ben poquetes. I també fa falta més voluntat per part del Partit Popular, de l'equip de govern de la Vall, per recolzar les iniciatives i les creacions artístiques i culturals dels joves de la localitat. També, com no, aquesta problemàtica s'uneix també a la greu situació que pateixen especialment els joves i les joves de la nostra localitat, com és la situació d'atur, el gran grau d'atur i de desocupació que tenen els nostres joves a la localitat. Des d'Esquerra Unida pensem i considerem que és bàsic i fonamental que se reactiven les polítiques juvenils. Les polítiques de joventut de la Vall mitjançant la reactivació del Consell Local de la Joventut, que se busquen espais i moments de trobada i de diàleg entre l'Ajuntament i els joves, que se torni a crear la Casa de la Joventut i també altres espais de trobada per a la gent jove de la nostra ciutat.